Pues que estaba bé, que se n'anara a Nairobi. I ja està. Com el senyor el cagarraón s'ha dit que no hi havia més remei, pues ala. Pues mira tu, com que no hi havia més remei, que la xiqueta està casada amb Sacamete. ¿Saca qué? Sacamete, o gran trompa d'elefant, el que preferisques. Pero, Marina, filla meua, ¿qué clase de bochería es esta? Aquí existe Sacamete. No patisques, filla, que ja l'he dit jo. És el teu xendere. Mira, la mare té raó. En lo de que la culpa estava no, però vaig cometre un error i me'n vaig deixar portar per la música dels tambors i aquells balls i aquells cossos de banús al meu voltant i jo estava tan sola. Ara, què va decidir passar-se? Com el que no vol la cosa? Però, filla meua, per què has esperat fins avui per a dir-ho? El mateix dia del teu casament? Pues perquè pensava que si no deia res a ningú, ningú s'enteraria. A més, va ser un casament masai. Tranquila, filla. Esos casaments no tenen validesa a Espanya. Mira, hi havia un presentador en la tele. És que va ser una nit que em van convidar a una festa a la selva. Perdó, Marina, no m'aniràs a dir que t'has casat en Tarzán dels monos. Mare, per favor. Ai, filla, és que la teua germana avui no para de sorprendre'm. Seguís, Marina, per l'amor de Déu. Sí. Va ser una nit que em van convidar a una festa tradicional masai. No me'n recorde de molt sols, que feia molta calor. Sopàrem al voltant del foc i després van començar a ballar al ritme frenètic dels tambors i jo me'n vaig deixar portar. Com que te vas deixar portar? A on? Ai, mare, ja t'he dit que entre la calor. Aquell ball que era molt suggerent, aquells cossos de banús ballant al meu voltant, aquells moviments de caderes, els records se'n van i tornen i jo... En fi, no em vaig poder aguantar. Aguantar? Aguantar de què? Ai, un guerrer guapíssim, alt com una torre i de pell de banús, que el tapall, que no li tapava res, i sentava com un guartillo, pues... Me'n vaig deixar portar. Mira, filla meva, no m'espantes i dis-me ara mateixa per qui te vas deixar portar. Per Sacamete. Sacamete? Tú la has visto que está. Si no se entera de ver. Y al tío Bertoli te igual. Anar de boda que de funeral. Bueno, no sucederà a menudo. ¿Qué no ves que pots sentir-te? Sentirme bien. Pero tú la ves. Tío Berto. ¿Sabes qui soc? Ja està. La coneix? És la teua neboda. Com entera? Ah, pues pareix que s'entera. Ai, no pot ser. Tío, que vol alguna coseta? Jo crec que vol dir alguna cosa, Sí, veritat. A veure. ¿Qué risa? No. ¿Seña presa? No, tampoco. ¡Ay, qué espisa! Ara sí que l'encara. Bueno, porta-la al servici. Jo? Però no sé el teu tio. Sí, pero si te paréis, el porté yo, que tal y com tinc les cervicals és el que millor me ve. Además, que la cadira no entra per la porta i tens que carregar-lo fins a la tassa. Mare de Déu. Va. Pobret el tío. Hola, Marina. Ja, però com és que estàs encara sense vestir? Que els convidats estan a punt d'arribar? Però m'has sentit, Marina? ¿Pero qué te pasa, filla? Marina, ¿qué te hace? Estás tota il·lusionada. Ai, que esta florera va ser per culpa dels nervis de la boda.
tranquil·la, filla, que Ricard és molt templat i ja veuràs com aneu a ser molt feliços. Pues ja, mare, no pareix que siguin els nervis. Marina, què t'estic dient que no es queda tant? Mira'm a mi si no. 25 anys en ton pare i encara no m'ha tornat boja. Que no, mare, que no és per això. I si no és això, què és el que te fa tindre i angoixa? Que no em puc casar. Ai, què estàs dient? Que ja t'he dit que no espera tant. Ai, mamá, que a mi em pareix que sí passa algo. Que si passa lo pitjor que podeu imaginar. Has vist quin home tens? Estàs fet tot un guerrer. Sí. Sols me falta la llança i l'escut. I el tapall. Si vols esta nit em posa un i me'l lleves tu, Regina dels Massalls. Pots. Però abans tens que contar-me com sabies tu tot això de la carta, etcètera. M'ha amagat antes i he oït com ho contaven. Sí. I tot això t'ho has oït. Jo a soletes, naturalment. Però que regist que eres, mare! També estava el tio Berto, però... Clar, ja dic, estàs fet tot un guerrer. Aleshores, esta nit me llevaràs el tapall d'un mos o què? Me pareix a mi que no, Taperot. No. Perquè esta nit, com vinga jo de la boda i virtudes siga al bany, tindràs de ser un guerrer per a sempre. Aixina que vais al rabo per bigot, que per avui ja en tingut prou. Yo sabía que estabas ocultant algo. Digo, ¿por qué fa impossible el casament? Tens que dir la veritat. Sempre hi ha que anar la veritat per davant. Jo, en fi, va ser una... Per fi, Ricard. No podia ser més oportú. Però com ha pogut? Marina estava dient la veritat. Sí, sí, sí. Vos presentia sagamente el marit de Marina. Arribat fins ací, crec que hauríem parlat. Podem fer les coses de dos maneres. Marina anul·la la boda i jo no dir res a ningú del que ha passat ací. O jo mateixa m'encarregaré de fer públic l'existència de Sacamete amb el conseqüent escàndol. Un moment, senyora, que s'oblida vostè de la tercera opció. Quina tercera opció? Què estàs fent, Boro? Què t'estic fent? Assegurar-me de que avui es casa nostre fill. No serà amb el meu fill. Pues sí, serà amb el seu fill. Perquè si no, quan Ricard entre per aquesta porta, li contaré tot el que ha fet vostè per intentar anul·lar la boda. En especial, de com va escriure una carta i com es va prendre la llicència per a inventar-se la boda en Sacamete, la mort de son pare i lo del seu reinat. Doncs ha tret precisament mentides. I de quina llicència està parlant? Que no és lo de Sacamete? Este home està desvariant. Que el meu Boro pot fer moltes coses, però desvariar mai en la vida. Com t'atenderàs? Ara no t'ho puc dir. El que sí que és cert és que tot se va inventar l'escriptora esta. I suposant que tot el que ha dit siga veritat. Com pensa demostrar-ho? Això? Jo... Tranquil, pare, que no cal que demostres res. Perquè la boda es cancela. Què estàs dient, Marina? Si guanyen elles! Tal o tal. Però no pense passar la resta de la meva vida en una família com aquesta. Saps què te dius? Que tens raó. I molt honrats per voler casar-se con Marina. I també estem molt agraïts per voler fer la Regina. Regina?
Ah, qui, ya sos tú. Qui Leticia. Sí, señor, con Leticia. Si ya unía yo. Pero lo que pasa es que este dólar no me manca. Los dólares de esta casa, es que le quieren volver solo al de carácter. ¿A usted? Sobre todo, Samar. Sí, sí. Sorry, Vol una copeta? I can not drink alcohol. Ni allergic. Sí. Venga, una igua de Valencia, que está muy buena, hombre. Aigua. Sorry. Vamos, please. Water. Oh, it's only water. Ah, Thank you. ah. I love you. Pero que ya sé, moro. Yo no me quedo nada, ¿eh? I com està la nòvia? Imagine que feta un malalt de nervis. ¿Qué va? Mai en ma vida he vist una novia tan serena. ¿A que sí, Boró? Sí. Crida l'atenció. Ja hem pres una copeta, veritat? Sí, ja l'hem pres. I ara podem veure la nòvia? Si està tan tranquil·la, imagine que li vindrà de perles la nostra visita. Sí, i aprofitarem i li contarem la idea tan meravellosa que hem tingut per al viatge de noces. Un viatge a l'Àfrica Negra. Ai, que bé. Ai, segur que a Marina li fa molta il·lusió. Mireia, per què no els acompanyes tu? Que jo vas de seguida. Una roïna de donar un mal de panxa. I a tu què et passa? Que estàs més blanc que la llet. Que m'haurà baixat el sucre. Esa eres, mi meu. Ai, mira, no te tremolarà el tío Berto. Jo crec que hauries de portar-lo de nou al servici. Jo mentre miren estes víbores. Es que tinc que anar a l'aeroport a replegar un amic que ve dels Estats Units. Val. Però vols que li diga a la Marina? No cal. I en un res i no res estic així. Val, molt bé, Ricard. Que jo me'n vaig. Ai, fill, que desgastat que eres. No li vas a donar un bes a ta mare? Clar que sí. Però encara estic enfadat amb tu, Ai, mira, tu saps quina és la meva opinió? Sí, continues pensant que hauria haver triat Sarita en lloc de Marina. Sense dubte. I per això no se t'ocorre gens millor que invitar-la a la boda. I què? Si realment no té sentiment cap a ella, no crec que siga tan important. Mira, mare, que ara no puc parlar, que vaig arribar tard a l'aeroport. Sí, vés-te'n a fer el teu amic. Però que sàpigues que encara estàs a temps. Adéu, mare. Adéu. ¿Aquest home així? Què és això, mamà? No sé, però pareix que està més enllà que així. Ai, pobre, i el deixem allà soles. Ara no em mirat d'ell. Bé, ja s'ha pagat. Nosaltres tenim coses que fer. Què t'ha dit, Ricard? Res, però està molt enfadat. Ai, segur que està enfadat amb mi perquè he vingut. Veritat, Sofia? Ai, no, què va, Sarita? El que passa és que encara té sentiments per tu i li sap mal. Ai, vols que creus? Estic segura. Què li haurà passat a Marina pel cap quan hagi llegit el sacament? Imagina't la impressió. Ara només tenim que esperar a que ella mateixa confesse. Ai, i si no ho fa? O pitjor, i si fica li perdona? Sí, perquè el meu germà està enamoradíssim. Demà li diràs a la teua dona que jo sóc l'amor de la teua vida? Si que això t'ho vas dir en un moment de passió, dona.
Moment de passió? Vols dir que tot és mentira? Sí? No es mentira, no, que va. Lo que pasa es que avui és casa Marina i no crec que siga el millor moment. Sempre trobes alguna excusa. Ara em recorde que vas cridar a la meva porta, demanant-me un grapat de sucre. I jo, com una fava, te vas donar el meu cor. I si tu saps que per a mi eres la veïna a la que més vull. Mentirós! És que te vaig a muntar una que no sé la que te vaig a muntar. Mira, ara sí que t'has convidat. I què fem? Què fem? On? Vine. On? Que sí? Ay, bonito. Ja va. Ara, que vas passar per aquí, i quan pugues, pique sola. Ai,